Aquest cap de setmana llarg, la protagonista és la Festa Major de Gràcia, que comença diumenge a la tarda amb el pregó, a càrrec de la periodista Laia Ferrer. La festa continua dilluns amb gralles, focs, gegants i el cercavila popular. Aquest només és el tret de sortida. Per davant teniu tota una setmana de festa per gaudir de concerts i activitats i dels seus carrers engalanats. També podeu optar per la Festa Major de Sant Roc, amb la seva fira d'artesania i el concert de Cumbes del Mambo. No hi faltaran les sardanes javaneres, els diables i el correfoc, els puntaires i la tradicional festa del gos. I no us perdeu els concerts del Festival Mas i Mas, com ara els de Tom Harrell Quintet, Horacio Fumero i Candelaria. Els més cinèfils dediquem la darrera proposta, als curtmetratges del Festival Mecaler. Cada divendres i dissabte, fins ben entrada la nit, podreu gaudir a la fresca d'aquestes peces, acompanyades de música chill-out i barbacoa. Aquí les teniu, vosaltres trieu.